Com es deia el teu avi? Josep. I va baixar en un roquet del poble per venir a fer fortuna a Barcelona. I es va fer ric? Era sabater i va posar un tallaret a la plaça de les Glòries, que llavors era l'entrada a Barcelona. És aquest. Retallo la foto i l'enganxo? I tant. I aquesta és l'àvia Caterina. Va venir de Torroella de Montgrí a Barcelona, va anar a arreglar-se unes sabates i s'hi va quedar. I es van enamorar? Ui, als temps dels avis la gent no s'enamorava com ara. S'agradaven, veien si els hi convenia casar-se, i apa. Mira, aquesta foto és del dia que es van casar. Una banda negra. Sí, quin horror, oi? En canvi, mira que guapos l'avi Vicenç i jo. Portaves flors al cap. Era una hippie. Poso aquesta foto del papa. Aquí riu molt. Ell sí que estava guapo. Alba, anem a berenar? Et convido a una xocolata desfeta. Amb xurros? Faltaria més. Però va, anem a airejar-nos, que ja hem treballat prou. Després de berenar t'hi tornes a posar amb la manada. Val. Em sembla que gairebé ja estem. Què et sembla? Què vols dir amb... Si vols, si pots afegir alguna foto on sortiu tots. No cal, tenia moltes. I si pintem les fulles de l'arbre per decorar? T'agrada com ha quedat? Sí. A mi em sembla que et posaran bona nota i podràs explicar molt bé què és la teva família. Ho hauràs de fer davant de tota la classe. Et fa vergonya parlar davant de tothom? Podem assajar? Això sempre va bé. No és això. Llavors què és? Els avis. Com explico que ja no estan casats? És veritat. Ara l'àvia està amb la Paz. L'hem d'afegir, ens se n'havíem oblidat. Què tens? Com ho explicaré? I si se'n riuen? No ho faran. Sí que ho faran. És molt estrany. No hi ha ningú de la classe que la seva àvia tingui nòvia. Tu has explicat als teus amics? No, I a la mestra? tampoc. I què et sembla si ho deixem així com està? Aquí els avis, i si ara tenen nòvia o nòvio no és cosa de ningú. No cal que ho expliquis si no vols. Només és un treball. Sí? No passa res. Esclar que no. A més, l'arbre t'ha quedat preciós i podràs explicar molt bé totes les històries de la teva família. Segur que et posaran un 10. M'ajudes a recollir? Martí, no cacis mosques. Va, si ja has acabat, porta les teves coses a la cuina. La Manar deu estar a punt d'arribar. Ara hi vaig. Alba, i l'arbre genealògic? Deixa'me'l veure. Ja estic. On el tens? Ahir em vaig oblidar de demanar-te'l. És que està enrotllat i guardat amb una goma. Ja te'l tornaré a enrotllar jo, no pateixis. Va, que em fa il·lusió. Només és un treball. Oh, quina meravella. Em sembla que li faig una foto. L'avi i jo no som parella, ja ho saps. Ja, però tu els meus avis i hi ha de sortir. Home, i tant que hi hem de sortir. Però hauries de posar una ratlla a la línia que uneix les dues fotos. Altres nens deuen tenir els pares divorciats i ho faran així, no passa res. No sabia què fer. I et puc fer una pregunta? I la Paz? Per què no li has posat? Ella viu aquí, és la meva parella i t'estima molt. Ara és com de la família, també. La Manara em va dir que no calia. Ja hi vaig! Doncs a mi em sembla que sí, que cal que li posis. Hola. Hola. Va, renteu-vos a les dents en 2 minuts. Per què li vas dir a l'Alba que no calia posar la Paz a l'arbre genealògic i que el Vicenç i jo hi sortíssim com si encara fóssim casats? És que l'Alba deia que els nens se'n riurien. Li vaig estimar més dir-li que ho deixés com ho tenia, que només era un treball d'escola.
Però l'Alba aquí ho porta amb naturalitat. Sí, ho sé, però ahir estava molt amoïnada. Com si li fes vergonya. Em sap greu si t'ha molestat, només ho vaig fer per ella. Ja estem. Doncs fins la tarda. I molta sort. Tu parla tranquil·la i tot anirà bé. Adéu. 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 Oh, creus que la Manar m'ha esborrat de l'arbre genealògic de l'Alba només perquè no patís? No et feia tan ingènua. No és ingenuïtat. Sí, aquí l'Alba ho porta prou bé, però no em negaràs que no hi ha gaires àvies com jo. I què? Com que i què? La seva obligació era dir-t'ho. O fer-li entendre a l'Alba que les parelles entre dones són una cosa normal avui en dia. És que tu agafes pel cantó que més crema. L'homofòbia amb crema, sí. Bé, la Manar és més conservadora. No m'acaba d'agradar el que ha fet, però jo no ho definiria d'aquesta manera. Ah, no? Doncs com? Paz, per favor, et demano que no muntem un escàndol. No la vull perdre. Ens està ajudant moltíssim amb els nens. La necessitem. Bueno, almenys jo. A tu no t'agrada que se sàpiga que estem juntes? Ai, Paz, per favor. Però què hi fas aquí vivint amb mi? Al principi t'agradava explicar-ho. Suposo que ho trobaves una provocació i et divertia. Però ara ja no en parles amb ningú? Però perquè ho sap tothom. No, no és això. Bé, no sé què vols dir. I no entenc que l'error estúpid d'una professora particular faci que estiguem tenint aquesta discussió. Per què no hem anat mai juntes a buscar els nens a l'escola? Per què treballes? Perquè fa 2 dies que ha començat l'escola? Perquè no ha coincidit que fos així? Per què no tens ganes de donar explicacions? Escolta, em sap greu. Perdona si he fet res que t'ha fet pensar que m'avergonyeixo d'estar amb tu. No és així. Demà anem juntes a portar-los a l'escola. No, ara no cal córrer. Però no és el que volies. Deixem passar uns dies, que l'Alba s'oblidi de l'arbre genealògic. No, a l'Alba el que li convé és veure que a tu i a mi no ens importa anar pel món juntes i amb el cap ben alt. Joana, deixem-ho estar. Però no ho entenc, eh? Però com tu vulguis. Com tu vulguis.